Toni Massanés, gastrònom i director de la Fundació Alícia, diplomat en cuina a Barcelona i a Tolosa, Llenguadoc, coneixedor de diferents cultures culinàries arreu del món. Ha dirigit l'inventari del corpus culinari tradicional català i és autor de diferents llibres, crític gastronòmic i de l'alimentació en nombroses publicacions. Premi Ciutat de Barcelona de Gastronomia i medalla al mèrit gastronòmic dels Premis Nadal. Bon dia, Toni, com estem? Molt bé, bon dia. Toni, què et va portar a dedicar-te al món de la gastronomia? O com van ser els teus inicis, bàsicament? Doncs jo vaig baixar, jo soc de pagès, jo soc de Berga, i vaig baixar a Barcelona quan vaig acabar la seva activitat i vaig baixar a estudiar a Barcelona, a la universitat, i al pis d'estudiants vaig descobrir que m'agradava molt cuinar. I això em va fer que deixés estava en física, no és igual, i en aquell moment obrien una escola d'hostaleria, perquè llavors vaig intentar fer formació professional, però llavors ja no podia, perquè en aquell moment tenia que tornar, una cosa com que havia agafat batxillerat, una cosa que ara ja no té sentit, i van obrir una escola en aquell moment on ens vam trobar tot de gent, en que veníem alguns al començament una mica més gran, que ens havia interessat la cuina sense tenir cap... O sigui, en un món en què no s'assemblava en absolut al d'ara, O sigui, en un món en què, quan deies a casa teva que et volies dedicar a estudiar gastronomia i deixaves la universitat, es fotien cops de cap contra la paret. Posava les mans al cap, oi? Sí. Allà ens vam trobar gent com un tal JR, que ara està en el José Andrés, ens vam trobar gent com l'Avellan, com el Roric, com l'Arola, com una sèrie de gent, diguéssim, que en aquell moment érem gent que havíem descobert que ens agradava la cuina i que encara no sospitàvem que aquest país protagonitzaria una revolució gastronòmica, i estava a punt de protagonitzar una revolució gastronòmica. Sempre ha sigut molt, sense saber-ho tampoc, molt intel·lectual. No ho dic d'una manera pedant, sinó al revés, que podés, soc més de preguntar-me coses, etc. I això va fer que de seguida, diguéssim, m'interessés què és el que fa que les coses siguin bones, i això ha sigut, en realitat, la recerca de la meva vida, i he acabat on he acabat, amb un centre de recerca en cuina, amb el primer del món, amb tots els científics al voltant i fent coses bones per la gent, o desenvolupant productes, etc. Però la pregunta de la meva vida o la missió de la meva vida ha sigut contestar la pregunta de què és el que fa que les coses siguin bones. Toni, 17 anys a la Fundació Alícia, 17 anys. Com sorgeix la vinculació amb la Fundació? Perquè jo era periodista gastronòmic, o sigui, havia tingut el Premi Juan Mari Artac, o sigui, era un moment, això estem parlant d'un moment encara que la gent no ho recordarà, però que no hi havia TripAdvisor, que no hi havia, saps? I que érem uns quants, molt pocs, que no hi havia xarxes socials, i que eren molt pocs, però molt pocs vol dir molt pocs, que fèiem crítica gastronòmica, etc. Molt pocs vol dir dins d'una mà, diguéssim, encara no, i teníem influència, etc. I ja feia temps que m'hi dedicava, però també, per altra banda, ja havia organitzat les jornades, les primeres trobades de ciència i cuina, per aquest meu background, que es van donar al Museu de la Ciència de Barcelona i que va ser l'èxit més gran que va tenir en el seu moment al museu, etc. I on ajuntava científics i cuiners per parlar, en un moment en què tot això estava molt començant. Total, que em van venir a buscar per aquest projecte a Montsant Benet. Jo li vaig dir al Ferran que a veure si m'ajudava a fer i vam desenvolupar això que ha acabat sent la Fundació Alícia, que és aquest centre de recerca en cuina. Fundació Alícia té missió, visió i valors. S'estructura en 3 àmbits funcionals. Aquí tenim la recerca gastronòmica i científica, per una banda, salut i bons hàbits alimentaris per altres i patrimoni alimentari. Com s'organitzeu per encaixar aquests 3 grans blocs? En realitat, això és una manera d'explicar-nos. En realitat, nosaltres no separem. O sigui, nosaltres el que fem és crear coneixement basat en rigor, però coneixement aplicat no fem ni podríem, tot i que tenim doctors
amb nutrició fins a antropologia o en biologia, però no volem fer recerca bàsica alimentària, sinó que el que fem és recerca en cuina. La cuina què és? La cuina és l'estratègia alimentària humana. És allò que fem els éssers humans, tots i només nosaltres, a l'hora de menjar. I es diferencia, i sense la qual ja no podem sobreviure. Ja no podem, o sigui, ja biològicament ja necessitem cuinar les coses. Es diferencia aquesta estratègia en què nosaltres transformem les coses abans de menjar-les. O sigui, el cafè és una cosa, diguéssim, que es fermenta, o sigui, no tots el mengem tal com el collim de l'arbre. Això només ho fem els éssers humans. I és una estratègia tan lligada a la nostra pròpia evolució que, en realitat, això, per un cantó, ja no podem deixar de fer-ho, no podríem estar ben alimentats si ens mengéssim només les coses tal com les trobem, no podríem, tindríem carències importants, però, a més, això és una de les coses que, segons l'evidència arqueològica, ha fet que siguem molt com som en el sentit de ser els éssers més intel·ligents, a vegades no ho semblem, però els éssers més intel·ligents en diferència del planeta. El fet de cuinar, de tenir una estratègia gastronòmica, si vols, és el que ens fa, diguéssim, ser persones completes. Això seria el que seria l'estratègia culinària humana que sempre en parles, no? Seria bàsicament això. Llavors, nosaltres ens dediquem a crear coneixement amb això, és la part aplicada, diguéssim, i llavors el que tenim són diferents científics que venen de d'altres, és una visió que se'n diu, abans se'n deia interdisciplinari, ara nosaltres ja abracem molt el que és la transdisciplinarietat, en aquest sentit, i que venen de molts coneixements que conformen, diguéssim, la visió completa del que seria l'alimentació. Llavors, el que nosaltres fem és treballar per desenvolupar coneixement aplicable per les persones perquè mengin millor, i millor no ho entenem des del punt de vista de la salut, o des del punt de vista de la sostenibilitat, o des del punt de vista del plaer, de l'estímul, de la recompensa, de totes aquestes coses, o des del punt de vista de l'ètica, o des del punt de vista de la practicitat, o des del punt de vista de l'economia, sinó que el que nosaltres tenim, hem desenvolupat una eina pròpia d'Alícia, que n'hi diem l'índex Alícia, que és un mesurador que ens permet, a més, assignar valors a cada un d'aquests i d'altres, i seguretat alimentària, i equilibri, i te'n podria anar dient, diguéssim, i ecologia, etcètera, i ens permet assignar aquests valors i, per tant, el que ens permet és avaluar fins a quin punt són bons per determinada persona, perquè cada persona en cada situació necessita determinada cosa. Totes aquestes coses, amb aquesta adaptació, pensant molt amb la persona i amb la seva situació, amb les seves necessitats, no només fisiològiques, també econòmiques, també de coneixement, totes aquestes coses ens permeten dissenyar, o sigui, avaluar per un cantó i modelar i dissenyar nous aliments, noves estratègies alimentàries que faran que des del nen que va a l'escola i al menjador escolar, fins l'avi que té disfàgia i no pot mastegar, fins a la persona que va al supermercat i el que vol és passar, comprar coses que li provoquin molt plaer o anar-se-les a menjar en un restaurant. Totes aquestes respostes que cada dia hem de donar a la nostra alimentació les puguem donar d'una manera més afinada. I si fas el millor cafè del món però no tens una preocupació perquè l'envàs sigui sostenible, a la llarga, tu poder no ho sabràs, la gent no se n'adonarà al començament, però a la llarga estàs comprometent la pròpia estratègia. I per això tots hem de ser conscients, tots hem d'actuar des de la nostra responsabilitat per fer que això que n'hi diem menjar millor, que tothom mengi millor, tingui tots aquests components. Toni, el paladar s'educa? És a dir, perquè estàvem parlant de dir aquesta transmissió que hi ha al final d'aquests records, això pot ser en positiu o pot ser en negatiu. La meva pregunta és, el paladar s'educa? Sí, claríssimament. O sigui, nosaltres som, per un cantó, animals i, per tant, nosaltres tenim una predisposició biològica de gust a que ens agradin o no ens agradin coses. El sucre, que vol dir energia, que vol dir llet materna, que vol dir moltes coses, ens agrada de manera innata. Això, els alcaloides, els amargants, de manera innata i sobretot, fins i tot diuen, i a partir dels 2 anys més, ens desagraden. Per què? Perquè són un perill quan tu estàs a la selva, quan la nostra part animal només, estic a la selva, compta amb menjar coses amargants. Per què? Perquè poden ser un perill. La sal, per exemple, ens agrada una certa concentració. Per què no ens agrada l'aigua del mar a ningú?
perquè en realitat, si no ens agradés l'aigua del mar, si no som químics, no sabem què és l'osmosi, no sabem que hi ha una qüestió d'equilibri, diguéssim, d'equilibri de pressions a les cèl·lules, etcètera, de concentracions, doncs ens aniríem bevent aigua del mar i, evidentment, ens moriríem. Per tant, estem preparats biològicament per néixer, perquè ens deixin al mig del món i, d'alguna manera, sortir-nos. Però això no ens ha de fer oblidar que nosaltres també som tant o més, som animals culturals, som animals socials, som animals molt emocionals, més que els altres, diria, o d'una manera més, si no més de l'altre, d'una manera més complexa, més rica. I aquesta part ens diferencia que nosaltres som capaços d'aprendre, som capaços d'intel·lectualitzar, allò que et deia, en el bon sentit vull dir no pedant de l'expressió, som capaços que tot allò que han sapigut, això ho deia Newton i d'altres, diguéssim, els altres, ens ajudi a nosaltres ser més savis i que, per tant, puguem aprendre també des del punt de vista de gaudir. Realment, aquí estaríem molta estona parlant perquè amb la introducció m'he quedat curt, ets un pou de saviesa, que dirien, però he descobert moltes coses que potser les tenia de la Fundació Alícia, doncs les tenia una mica confoses, i realment jo crec que sou únics al món. La tasca que feu sou únics al món i crec que heu de seguir així amb aquesta línia. Tu has dit la línia és els valors que té la pròpia creença, la pròpia fundació. Per què ha sorgit això? Jo crec que qualsevol empresa, els valors és el que fa tirar endavant i en el vostre cas jo crec que és així. Toni, per acabar, si haguéssim de parlar d'aquests dies de confinament, que ja sé que n'has fet poc perquè has estat treballant molt, però haguéssim de parlar d'un llibre, d'una pel·lícula o d'una cançó, què ens diries? He llegit molt i últimament llegeixo més revistes científiques que una altra cosa, per veure què tenia a veure amb menjar i el Covid i com podíem fer a veure si podíem fer que la gent gran fos una mica més immune o el que sigui, però allò, per dir alguna cosa que realment valgui la pena i que et permeti aquest moment d'aturar-te, et diria que per un cantó poder el núvol blanc de Lluís Llach, que és una de les moltes peces que aquest gran músic fa que aconseguim emocionar-nos i que ha sonat aquests dies especialment en el tema, pel drama del Covid. I si parlem de llibres, jo et recordaria d'un meu amic que ens va deixar fa un parell de 3 anys, amb el que vam fer en el seu moment les jornades de ciència i cuina, que van inaugurar una mica tota aquesta moguda, que és el Jorge Wagensberg, i que té té molts llibres que valen la pena, però en té un que es diu Teoria de la creativitat, on diu, nosaltres que ens dediquem al final a ser creatius, intentar trobar solucions perquè la gent mengi millor, on diu que al final són molt importants les bones idees, que no hi ha res millor que una bona idea, però que les bones idees han de servir per fer el món una mica millor, i podem quedaria una mica amb això. Toni, ha estat fantàstic, de veritat, moltes gràcies. Torno a insistir, esteu fent una feina fantàstica. Jo crec que hauríem de conèixer més a la Fundació Alícia i hauríem de participar tots més de la Fundació Alícia. Així que moltes gràcies, de veritat, Toni, per estar amb nosaltres. Gràcies. Gràcies a tu.